Tal com indica l'interrogant al final del títol de l'exposició a Sonor, la mostra és una interrogació a aquesta categoria que des de fa molts anys està acceptada i que funciona tant a nivell institucional com a nivell de comunicació, a nivell de premsa, però que a la vegada és molt controvertida i està molt discutida per part dels propis artistes que no estan còmodes amb aquesta definició i també per una sèrie de crítics i de teòrics que consideren que no té massa sentit parlar d'una disciplina que és l'art sonor. L'exposició és una revisió, un recorregut a través de la presència sonora en les arts, des de finals del segle XIX fins als nostres dies. Dins de l'exposició s'inclou una petita exposició monogràfica dedicada a Rolf Julius. Julius va ser un artista alemany, un artista que era un artista sonor, però també era un artista visual, i de fet el que és interessant és com treballava conjuntament allò que es veu amb allò que s'escolta, allò que és escultòric amb allò que és musical. I tenim 5 obres, 4 de les quals estan instal·lades dins del propi circuit de l'exposició i una en l'espai de Miró. L'exposició consta de 5 àmbits temàtics diferenciats, el primer dels quals es titula Música per als ulls, i aquí el que s'examina és com el so i molt particularment la música va inspirar els artistes visuals de finals del segle XIX i principis del segle XX, també en la transició de la figuració a l'abstracció, i com, d'alguna manera, en alguns casos, com per exemple en el cas de Siurlionis, l'obra visual es titula o incorpora en el seu títol terminologia o referències a la música. També és el cas de Kupka o el cas d'altres artistes com Miró, també forma part d'aquest àmbit. El segon àmbit de l'exposició es titula Música sobre paper. Aquí el que es planteja és com, a partir de la segona meitat del segle XX, diversos artistes van convertir la partitura en un espai de performativitat, on hi tenien cabuda doncs, el gest o diversos tipus d'accions. També s'incorporen en aquesta secció algunes obres d'artistes visuals que s'inspiren en l'arquitectura no de la partitura, sinó de la pròpia composició musical. Seria el cas, per exemple, de Frank Badur o també doncs, Palazuelo. Cossos sonors és el títol del tercer àmbit de l'exposició, i aquí es reuneixen una sèrie d'obres que el que plantegen o el que posen de manifest és com moltes vegades aquest art que es basa en el so o que incorpora el so com una forma d'expressió, moltes vegades no s'adreça exclusivament a les oïdes o a la mirada en forma de metàfora visual, sinó que involucra la totalitat del cos. És un exemple molt, molt clar d'això, és una obra que em fa molta, molta il·lusió que formi part de l'exposició, que és la Hand Phone Table de Laurie Anderson. El quart àmbit de l'exposició es titula Els sons secrets del silenci, i aquí s'examina doncs, com el silenci, que és l'absència del so, és un dispositiu conceptual que també, com el so, es pot fer present en una obra de moltes maneres diferents. Aquesta idea del so secret prové doncs, d'una obra de Duchamp que forma part d'aquest quart àmbit, que és so secret, soroll secret, perdó, i dialoga amb altres obres d'aquest àmbit, com són les de Joseph Beuys o de Tres, un artista que va basar tot el seu treball al voltant de la idea del silenci, que va morir fa 3 anys i que no ha estat prou reconegut a nivell local o nacional. També formen part d'aquest quart àmbit 2 collages meravellosos de Cage i una instal·lació que es titula The Sound of Ice Melting, el so del gel desfent-se, de Paul Koss, de l'any 70, i que bàsicament consisteix doncs, en això, en un bloc de gel que es va fonent
i que va, i el seu so es va recollint per una sèrie de micròfons. El que és interessant d'aquesta obra és el sentit que pren en el context de l'emergència climàtica en la que vivim actualment, no? La cinquena i última part de l'exposició es titula, igual que l'exposició, Art Sonor. Aquest cinquè àmbit es titula així perquè d'alguna manera reuneix tota una sèrie d'obres que posen en qüestió aquesta categoria d'art sonor, no? S'incorporen obres d'artistes de diverses generacions que treballen amb mitjans molt diferents i que també, a més, han estat realitzades durant els últims anys. Són obres recents. Destaca per tamany l'obra que tinc al meu darrere, que és una obra de Joan Baldessari, la primera escultura de Joan Baldessari, que incorpora això. O sigui, quan el visitant posa el cap a dins d'aquesta trompeta, escolta una sèrie de composicions de Beethoven que pertanyen a aquella època en la que Beethoven ja era, ja havia perdut l'audició. No?